El València és cada vegada més Champions. A nit, un gol solitari de Villa, que tornar a marcar en Lliga va ser suficient per endur-se la victòria contra el Málaga. El Villarreal va patir de valent contra el Tenerife, empat a 2. El Barça és avui el líder després de guanyar a 2-0 a l'Osasuna. Avui tindrem alternància de núvols i clars. De vesprada podrà caure algun plogim per l'interior i nord de la comunitat. Les temperatures pujaran. Demà lluirà el sol i el vent bufarà de fluix a moderat de ponent. Les temperatures pujaran prop de la costa. La televisió analògica s'apaga avui definitivament a la Comunitat Valenciana. Si vostè ja ha adaptat el seu televisor i l'antena, ni se n'adonarà. A Torrent tenim en directe a Hanna Sánchez. Hanna, bon dia. Sembla que és qüestió de segons que el senyal analògic siga història. Hola, muy buen día a todos. Efectivamente, hoy es el día y esta es la hora. Efectivamente, este es el momento en que la consellera de Justícia y Administracions Públiques, Paula Sánchez de León, es la alcaldesa